Salut, aranyes, preparades per teixir? Avui aprendrem a fer quadradets granis, que són aquests quadradets típics de les mantetes de les iaies. He previst fer això perquè en el pròxim vídeo us ensenyaré a unir-los. Una vegada que sapiguem fer els quadrats i sapiguem unir-los, les possibilitats de projectes són infinites. Si remeneu una mica per internet, veureu que hi ha moltes possibilitats de projectes fetes amb quadradets grani. Doncs anem a començar. Per poder fer això necessitem tenir fils de colors o llanes. Jo he agafat aquests per anar alternant els colors a cada fila. També necessitem un ganxet que sigui adequat al gruix de la llana i una tisora per tallar cada final de passada. Comencem fent un nus al fil. A partir d'aquí farem 4 cadenetes, una que és agafo vaga i la passo pel centre, 2, agafo vaga, la passo pel centre, 3, agafo vaga, la passo pel centre, 4. I ara les ajuntarem al principi amb el final per tenir un aro. Posem el ganxet dins el primer punt, agafem vaga i la passem pels 2 punts que teníem en el ganxet. I ens queda aquest foradet que és on posarem tots els punts de la primera passada. D'acord, la primera passada són grups de 3 punts alts separats per 3 cadenetes. Per pujar a l'alçada d'un punt alt farem 3 punts que comptaran com el primer punt alt i farem 2 punts més. Agafo vaga, punxo en el forat, agafo vaga i surto del forat. Agafo vaga, en passo 2 i agafo vaga i en passo 2 més. Tornem-hi, agafo vaga, punxo en el forat, agafo vaga, surto del forat, agafo vaga, en passo 2, agafo vaga, en passo 2 més. Ja tenim 3 punts alts. Ara el que hem de fer són 3 cadenetes i tornem a començar amb 3 punts alts més i així seguim fins que tinguem 4 grups de 3 punts alts més 3 cadenetes. I aquesta serà la primera volta, que és la que establirà el centre del quadradet. Ja tenim el quadrat fet. Tenim els 4 grups de 3 punts alts i 3 cadenetes. Ara, per unir el principi amb el final de la volta, el que farem serà comptar les 3 cadenetes que hem fet a l'inici, des de baix, 1, 2, i a la tercera punxem en el forat, agafem vaga i la passem per tot. I ja tenim la primera passada. Ara aquí farem una cadeneta i l'apretarem ben apretada, que serà per assegurar la primera passada. Començarem la segona passada al cantó. Jo agafo les 2 cuetes restants, les agafo aquí i les teixeixo mentre vaig teixint la passada. I així després ja les tinc rematades. Poso el ganxet, una altra vegada faig els 3 punts alts, que són l'alçada les 3 cadenetes que són l'alçada del punt alt, i a partir d'aquí 2 punts alts més, tres cadenetes i 3 punts alts. Tot en el mateix forat.
A partir d'ara, totes les cantonades de totes les passades estaran composades per això, per aquests grups de 3 punts alts, 3 cadenetes i 3 punts alts. Ara, per anar a l'altre forat, a l'altra cantonada, fem una cadeneta. Jo ja l'havia feta, està aquí, una cadeneta. I passem a l'altra cantonada i fem el mateix. 3 punts alts, 3 cadenetes i 3 punts alts. 3 i 3 a cada cantó. D'acord. Ara ja tinc la segona passada feta, tal com hem dit, amb grups de 3 punts alts, 3 cadenetes, 3 punts alts, separats per una cadeneta entre ells. Llavors, aquí hem fet la cadeneta i per enganxar al final de la passada amb el principi de la passada tornem a fer el mateix. Contem les 3 cadenetes de l'inici, de baix cap a dalt, punxem dins de la tercera cadeneta, agafem baga i la passem per les dues que ens quedaven en el ganxet. Ara fem una cadeneta apretadeta i ja tenim la segona volta. Anem a la tercera volta. La tercera volta comença igual que sempre, amb 3 cadenetes que ens donguin l'alçada, i com que comencem pel cantó, doncs comencem per 3 punts alts, 3 cadenetes i 3 punts alts. Un cop que tenim teixida la cantonada, fem una cadeneta de separació i anem en aquest forat. En els laterals, quan no estem en el cantó, quan estem en els foradets del lateral del quadrat, farem només un grup de 3 punts alts. I per separar aquest grup de 3 punts alts dels grups dels costats, farem només una cadeneta. Per tant, una cadeneta, 3 punts alts, 1, 2 i 3, una cadeneta i anem a la cantonada a fer els 3 grups de 3. 3 punts alts, 3 cadenetes, 3 punts alts. D'acord, ja hem acabat la passada amb els grups, 3 grups de 3, 3 punts alts, 3 cadenetes, 3 punts alts a les cantonades i un grup de 3 punts alts separat a banda i banda per una sola cadeneta. Hem acabat la volta, hem d'ajuntar el principi amb el final, tornem a comptar les 3 cadenetes, punxem, agafem baga i la passem. I fem una cadeneta per assegurar la passada. Si jo ara, en lloc de fer aquesta cadeneta per assegurar la passada, volgués continuar amb aquest color, doncs, com que jo he d'anar a la punta per començar la passada següent, el que faria seria, em desllissaria amb punts deslliçats cap al cantó. Per tant, com que estic en el principi d'aquesta cadeneta, doncs punxaria aquí en el principi de la següent, d'acord? Punxaria per sota de la cadeneta, agafaria baga i me l'enduria. I ara, a dintre del forat, agafo baga i el passo. I ja estic dins el forat per començar els 3 punts alts i el grup de 3 punts alts. O sigui, les 3 cadenetes i el grup de 3 punts alts. D'acord? I això seria si féssim servir, per exemple, una llana matitzada o degradé i volguéssim teixir tota l'estona amb la mateixa llana. D'acord? Aquí a les cantonades faríem
els grups de 3 punts alts, 3 cadenetes, 3 punts alts, i en els forats dels laterals faríem 3 punts alts separats a banda i banda per una cadeneta. I així podem seguir fent el nostre quadrat grani fins a la mida que vulguem. Ens veiem en el proper vídeo per veure com ajuntem aquests quadradets granis per fer peces senceres. Molt bé, espero que us hagi agradat el vídeo i que ens retrobem la setmana que ve.